res que sí. Bueno, quan tu també ho estàs gravant, Noli? El meu vídeo és més llarg, 21 minuts. Si pots publicar tot en la part. La mare que ho va parir. M'ha fallat al final. Eh? I a mi no m'ha fallat res. T'ha fallat també? A mi no, si vols, te'n passe 21 minuts. Lo que pasa es que te maneges massa. Això sí que sembla bé.
Raúl, la cámara está.
a las